Hi havia una vegada, fa molt de temps, una casa situada a les afores del poble de Molló, al mig del Pirineu, en el que ara es coneix com a comarca del Ripollès. Estava envoltada de prats on pasturava el bestiar, de roures, faigs, avellaners, boixos, freixes... La casa, en el seu pas per la història, ha estat parada i fonda d'exiliats en el seu camí de la retirada cap a França, amagatall per a contrabandistes, i potser fins i tot hi va passar el mateix, com té Arnau. Per a tots fou referència d'hospitalitat i acollida. La història ha seguit el seu curs i la casa s'ha adaptat als nous temps. Avui dia se la coneix com La Costa. El gran exemple de pi pinyoner que presideix l'entrada i les arcades de la seva eixida imposen la seva personalitat i et conviden a fixar-t'hi en ella. Per tant, deixa't d'històries, contes i llegendes i vine a viure una realitat que et sorprendrà. L'hotel rural La Costa ha nascut d'una il·lusió, d'unes ganes de compartir històries de gent amb la gent, de viure una manera de viure. Molló forma part de la Vall de Camprodon, un entorn que t'ofereix un gran ventall de propostes per a poder disfrutar i gaudir de la teva estada. I per a recuperar-te d'una intensa jornada, res millor que assaborir un menú de cuina tradicional tot intercanviant impressions amb els altres hostes de la casa. Com pots veure, la casa t'ofereix totes les comoditats i tu només has de posar les ganes de passar-t'ho bé i deixar-te cuidar. Us he obert les portes de casa meva perquè us hi trobeu com a casa vostra. Així doncs, esperant veure-us ben aviat per aquí, us desitjo mentrestant que sigueu molt feliços.